Tessègnia us ofereix aquest espai. Hola, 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 què tal? Com esteu? Ja tornem a ser aquí al Back on Bay. Ens comencem a centrar en el dia del llibre Sant Jordi. Ja no queden gaires dies. Comencem aquest mes d'abril amb moltes ganes de parlar de llibres i de roses. Avui, a la primera part del programa, i a la segona part ens centrarem en Setmana Santa, perquè ens trobem en la plena de Setmana Santa reusenca també, enguany una mica típica. En parlarem amb la confraria La Verònica. Comencem. Comencem aquest Va com va d'avui amb llibres, amb la novel·la Diario de un viejo cabezota, l'última d'una trilogia de l'escriptor Pablo Martín. Marta Magrinyà, benvinguda al Va com va un dia més. Ensenya'ns aquesta novel·la que tenim avui, ja carregant piles de cara a Sant Jordi. De seguida connectem amb el Pablo Martín. Ens pots fer una breu introducció sobre el que ens trobarem en aquesta novel·la? Sí, hola Marta. És una novel·la que el seu autor qualifica, bueno, una novel·la apocalíptica, distòpica, amb unes crítiques excel·lents, he de dir, una novel·la addictiva, com han dit alguns crítics, ambientada als Reus de 2066. Com arribem a aquesta situació, és una novel·la que complexa, té molta teca, té molt de contingut, però el protagonista és un personatge quasi nonagenari de 89 anys, que doncs, arriba en un moment, en un Reus, en el que hi ha hagut una gran apagada a causa d'una tercera guerra mundial bacteriològica. Bé, s'ha de desallotjar tota la península Ibèrica per motius geoestratègics, i aquest personatge, la novel·la està narrada en primera persona, és un format dietari. Aquest personatge va escrivint un dietari, de fet, en les pàgines de cortesia dels llibres de la biblioteca del Pere Mata, sí, una biblioteca abandonada, imagineu-vos la situació apocalíptica totalment, i allí resisteixen un grupet d'unes 11 persones, la majoria són gent gran, són vells, i gent de més de 50 anys, hi ha algú més jove, però... I una situació, bàsicament, de resistència, no volen ser expulsats del Pere Mata, i, bueno, doncs és la història de l'aventura d'aquests personatges... 2066, eh? Que no volen marxar d'allí i que cada dia, bueno, fan petites incursions per aconseguir... No hi ha electricitat, no hi ha aigua, no hi ha menjar, i aleshores, doncs, bueno, les vivències... I tot això... amb un record, unes memòries d'aquest personatge que, mentre li va passant tot això, al mateix temps recorda moments de la seva infantesa i joventut a Reus, carrers, personatges tan actuals com grans personatges. Per tant, una novel·la, connectem ara mateix amb el seu escriptor, Pablo Martín. Què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Hola, què tal? A vosaltres. No he fet spoiler, la Marta ha explicat una mica el que ens podem trobar, eh? Intento. 2066, eh? Déu-n'hi-do el viatge que fem allà. És una anticipació, d'alguna manera, Pablo Martín, el que podria passar el 2066 a l'Institut Pere Mata de Reus o al món? Espero que no hagi encertat res, perquè seria molt, molt tràgic. Sí, de fet, si vols explicar una miqueta més de què va, però bàsicament tenies la bola de vidre, perquè a més tu, per escriure-la, he llegit per aquí que et vas confinar. Ah, i estem parlant de l'any 2018, o sigui que això és premonitori. Tu dius que no, però jo crec que potser sí, que tens una bola i estàs veient una mica el que passarà. Tercera Guerra Mundial, un tercer referèndum d'autodeterminació, 30 anys de processisme, bueno, a part de totes les aventures, evidentment, i amb una literatura de veritat impecable, meravellosa, uns pensaments d'aquest protagonista fantàstics. Explica'ns. Com ho vas escriure? Com ho vas escriure, Pablo? És molt curiós. Com surt aquesta idea? Moltes gràcies a les dues per aquestes paraules i a la Marta per la presentació. Jo quan vaig escriure la novel·la pensava que podia tenir un punt d'inversemblança, i per això vaig posar un epígraf al principi de la novel·la de la Margaret Atwood, del conte de la criada, que diu que en determinades circumstàncies pot succeir qualsevol cosa en qualsevol lloc, no? I era com una mena, no, de coartada, perquè tot això que acabes d'explicar, Tercera Guerra Mundial, tercer referèndum d'autodeterminació, pandèmia, etc., doncs fos com a mínim creïble.
però la realitat ha fet innecessari aquest epígraf i si hi hagués una segona edició potser trauria la frase de la Margaret Atwood. Clar, Pablo, explicaves que tu aquest llibre, aquest tercer, no?, d'aquesta trilogia, el vas escriure confinat a Suïssa. Sí. Però, a veure, perquè la gent se situï, sí, no estàvem en confinament, era 2018. No. Sí, jo vaig estar tot un any preparant-me des de l'estiu del 2017 fins a l'estiu del 2018 per tancar-me 99 dies, que és el temps que dura la novel·la, en una cabana a Suïssa, en una fundació que es diu la Fundació Jan Michalski, davant del llac Léman, un confinament de luxe, podem dir. Perquè jo el que volia era intentar reproduir la situació de confinament d'aquest personatge, que, com ha dit la Marta, té 89 anys i està tancat al Piramata, no? Doncs jo em vaig confinar en una espècie de... En realitat són 7 mòduls penjant d'unes estructures metàl·liques i és com un mini Piramata, però d'escriptors i traductors, no? I llavors doncs, decidí intentar escriure aquest dietari en temps real. I vaig començar el dia 24 de juny, igual que la novel·la, i vaig començar a escriure. I el 25 de juny, doncs una altra entrada. I el 26 i el 27, i així fins al 30 de setembre de l'any 2018. I en pic vaig tenir el llibre escrit, després vaig estar un altre any doncs, retocant, revisant, etc, i esperant la publicació, i ens va enxampar la pandèmia de coronavirus. I llavors doncs, vaig dir que tonto, si ho arribo a saber. Clar, podies haver aprofitat, no? La realitat. No sé si van ser 99 dies, però gairebé fa un any vam estar 90. Mira, ho has dit molt bé. Després jo estava, clar, una mica ja espantat de les meves pròpies prediccions, perquè al final van ser, aquell confinament van ser de 98 dies. Des del 14 de març, i jo estava ja flipant, és veritat. Imagina't. Però bueno... Ostres, que curiós, per un dia. No, realment podries haver aprofitat, però esclar, no sabíem què passaria, no? Clar, quasi quadres, no? Clar, tot i així, era un moment, Pablo, 2018, si recordem el que va passar, perquè ara sembla que amb la pandèmia ens n'hem oblidat, un moment polític bastant potent, eh? Recordem com vam acabar el 2017 i com vam entrar el 2018. De fet, en aquesta novel·la... D'alguna manera en parles també de tot allò, però pensant en el 2066, oi? Bé, en realitat has dit una cosa molt, molt interessant, que és que la novel·la, jo crec que això són totes les novel·les, parlen sovint més del temps en què han estat escrites que del temps on estan ambientades, no? I es nota que la novel·la va estar escrita el 2017-2018 perquè en realitat la distopia és més aviat política que no pas sanitària. Sí, sí, sí. En realitat hi ha hagut una pandèmia de Marburg, no de coronavirus, però hi ha hagut una pandèmia de Marburg, però gairebé diria que la situació sanitària és secundària. El que està més no, a l'ordre del dia en aquell moment és la situació política. La distopia és, com has dit, Marta, al principi geoestratègica, no? I això és evidentment doncs, influït per la situació que estàvem vivint en aquella època. Per això, al principi, hi ha dos epígrafs a la novel·la, eh? Ja no citaré més els epígrafs. L'altre diu que les novel·les ambientades al futur no parlen del futur, parlen de les pors que tenim al present. I per això la por, doncs, a la pandèmia hi era, però sobretot hi havia una por també a una situació política que acabés doncs, malament. A part, Pablo, d'aquest personatge èpic, que a més és una persona gran, que això és molt atípic en novel·les, que un nonagenari protagonitzi res, no?, en realitat, sí. La cultura que tenim, que només premia la joventut. I, sí, sí, sí. Independentment de la trama i tot això, que és fantàstica i és molt entretinguda i molt interessant, i les reflexions, clar, aquest passeig que fas pel Reus de la teva infantesa, la teva joventut, clar, els que són reusencs, clar, és meravellós, perquè és que cites personatges, carrers, situacions... Jo feia atletisme als ploms, i quan deies allò de les sabatilles de Claus de l'Armoval... Són coses que fas, fas fins i tot una picada d'ulleta a la Cori, una Cori futura. Home, ja ho sap això l'Ariel, que hi haurà el Ariel Santa Maria. Es recollirà el testimoni de la Cori. I altres, no? Surt Josep Bages, també, Aida Font. Sí, sí. Sí, això és una de les coses més divertides que ha tingut la recepció de la novel·la, no? Ara que deies l'Armoval, jo també feia atletisme als ploms i anava a comprar allà les rambles. Clar, fins i tot, ara fa poc també, just aquesta anècdota, també s'hi va quedar amb ell el Carles Prado, no?, que és un traductor i professor de la UOC, i també va dir, ostres, sí, l'Armoval. I amb l'Ariel Santa Maria, doncs, fa unes setmanes vam intercanviar bastants correus i fins i tot ens hem enviat llibres, no ens coneixem personalment, però arrel de la novel·la, doncs,
doncs hem fet aquest contacte i ell m'ha enviat la seva biografia política, jo l'he enviat la meva primera novel·la, l'anarquista que s'hi llamava... Complicitats! I parles de... I tenim sí. pendent doncs, una trobada, espero que pugui ser a Reus, fins i tot, per què no, presentant els nostres llibres sí. conjuntament. No? Exacte. Està molt bé perquè de prima plim i a les novel·les del Pablo, no? Perquè dic, has tornat a posar amb aquesta novel·la, no? Que entenc que arribarà a infinitat de destins de tot el món, doncs Reus una mica al centre un altre cop, no? Exacte, i citant ens agrada. I els grans personatges reusencs, o sigui que aquí has fet una miqueta una doble tasca, no? Reusenquisme, sí. a part de... Clar que sí, no? I a més... De distopisme. Sí, de fet, ja que he citat els dos epígrafs, citaré ara una de les dues dedicatòries de la novel·la, que està dedicada als reusencs passats, presents i futurs, i a tots sí, aquells sí, sí. que, sense ser de Reus, gairebé ho semblen. Molt ah, molt bé, ens agrada. Sí, sí. M'ho agafo personal, també. Molt bé, sí. molt bé. És una frase de Dalí, aquesta. Sí, sí, que... la famosa frase de Dalí. Que l'antic alcalde exacte. Sempre la deia. Exacte. Moltíssimes Ostres, gràcies. Això no ho sabia. Sempre vaig començar qualsevol parlament que parlés de Reus. Que bo. És molt bona, és molt Pablo Martín, moltíssimes gràcies. Diario de un viejo cabezota per ser aquí al Va com va. I ens retrobem quan vinguis cap a Reus, Marta, també. I... Enhorabona, Pablo. Exacte, i endavant. Moltes gràcies. I bona dia. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies, Marta, a tu també per ser gràcies aquí al Va com vosaltres. Va. I seguim parlant de literatura i de llibres. Ara parlem d'un conte, que encara no és una realitat, és un conte que no tinc físicament aquí, perquè és un conte que ha d'acabar primer una campanya de micromecenatge on hi podeu col·laborar. De seguida us expliquem per què arribi a les nostres mans. És un conte que han fet quatre educadores d'aquí del territori on parla de les addiccions per explicar-ho als nens. Elles us ho explicaran millor. El conte es titula El secret de la poció i per parlar-ne ho fem amb dues de les seves autores, amb la Roser i la Núria, amb qui connectem ara mateix. Gràcies per ser amb nosaltres, Alba, com va? Gràcies a vosaltres. Comencem pel començament. Jo ho he explicat una mica, però expliqueu-nos-ho millor vosaltres, no? El secret de la poció. Aquesta poció, exactament què és? Perquè és un conte amb una finalitat més educativa, on que parla, bàsicament, de les addiccions. Sí, aquest conte va sortir a la universitat en una optativa que fèiem que es deia Drogodependències, on se'ns va demanar crear un projecte per parlar amb un col·lectiu determinat del tema de les addiccions. Nosaltres vam triar a treballar-ho amb infants i joves perquè, sobretot els infants, poden ser un col·lectiu amb qui no pensem directament quan parlem d'addiccions, però sí que si conviuen amb persones addictes, doncs estan directament implicats en aquesta problemàtica. Per tant, és un conte que va adreçat a infants, Roser, però amb la finalitat de que es pugui treballar, per exemple, en altres espais fora de dins la llar, diguéssim, fora de dins de l'àmbit familiar. Correcte, sí. Va adreçat als infants, principalment els que comentava la Núria, no? que estan convivint amb aquestes situacions de drogodependències, però també a infants que estan vivint altres situacions que dificulten potser el seu ple desenvolupament, amb situacions que... que comporten alguna problemàtica a la llar i exacte, o sigui, nosaltres volem apel·lar a mestres, educadores, a monitores del lleure, a agrupaments, esplais, a tots aquells col·lectius que treballem amb infants i joves del dia a dia per poder posar nom a aquestes altres realitats que també són presents, malauradament, en el dia a dia de moltes cases. Per què vau decidir que el conte era una bona eina educativa per poder explicar aquestes situacions difícils amb les que conviuen aquests infants? Bueno, creiem que el conte és una eina educativa molt potent perquè això sempre sentim no, moltes històries i llavors creiem que posar aquesta realitat també en una història doncs li dona visibilitat, li dona que no siguis tu l'única persona que està vivint això, sinó que hi ha també conèixer una història on també passa doncs t'ho fa sentir més pròxim i també creiem que és més fàcil pels infants poder posar nom a les emocions d'un personatge, no? Com creiem que sent aquest infant, què creiem que li passa. Creiem que pels infants és molt més fàcil de poder expressar posant nom al personatge del conte que no dir en primera persona el que m'està succeint a mi. A més, Núria, la coprotagonista d'aquest conte, és una dona.
ens expliqueu, no?, que en el cas de les persones que són dones drogodependents hi ha més estigmatització. Per què passa això, no? Com us n'heu adonat i com ho tracteu, tot aquest tema de gènere i drogodependència al conte? Sí, en el cas tant de recursos com de serveis destinats a persones amb drogodependències, sovint estan com molt preparats o molt pensats per les necessitats o per perfils d'homes amb addiccions. Perquè en general, o a la part visible de la societat, són com la majoria. Sí que te'n passa que les dones amb addiccions sovint tenen un consum més en l'àmbit privat i, per tant, això també dificulta la detecció d'aquestes. Clar. No, digues. I llavors, també volíem això, que posar èmfasi en que la coprotagonista fos una dona, també per això, per visibilitzar-ho i per donar a conèixer que hi ha dones amb addiccions i que pot ser en l'àmbit privat, però això no ha d'impedir que doncs, poder-ho verbalitzar. Exacte. Què podem fer per col·laborar? No és una campanya de micromecenatge, el Bacomba n'hem parlat, molts contes, molts llibres que han pogut ser una realitat i arribar als lectors gràcies a campanyes de micromecenatge. Expliqueu-nos com podem col·laborar tots plegats molt ràpidament perquè aquest conte arribi als lectors i sobretot pugui ajudar aquests infants. Vale, doncs, el CEP i la Nansa és l'editorial que ha confiat en el nostre projecte i llavors per fer-ho estem fent aquesta campanya que tenen la plataforma d'addicta.cat, que si accediu en aquest web podeu triar el nostre projecte i allà veureu com diferents recompenses hi ha des d'un llibre, amb un llibre, un punt de llibre, una postal, una tote bag, hi ha com diferents recompenses que segons l'aportació econòmica que fas reps una quantitat o una altra. I a partir d'aquestes aportacions doncs serà com podrem realitzar el nostre compte i fer-lo possible. Moltíssimes gràcies, Núria, Roser, per ser aquí amb nosaltres. I, en fi, us emplaço que quan el llibre ja hagi sigut una realitat, doncs vingueu al plató del Va com va i ens seguirem parlant, perquè ara tampoc volem fer gaires spoilers. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Amb això marxem uns instants, però tornem de seguida. Per segon any consecutiu, la Setmana Santa s'haurà de viure de manera atípica. Avui ens acompanya en el Va com va la confraria La Verònica, una confraria que va més enllà dels actes de Setmana Santa i que ja fa dies que preparen actes per aquests dies i també durant tot l'any. Per una banda ens acompanya l'Aleix Vall, el president, com si fos el director de la coral, el president de la confraria La Verònica, i ara sí, la Sílvia, al seu costat, la directora del Cor Arezzo de la confraria La Verònica, perquè volem parlar també del Cor Arezzo, aquesta iniciativa molt nova, molt recent. En primer lloc, com esteu vivint aquesta segona Setmana Santa atípica? No heu parat, ja vau fer l'altre dia un acte que es deia La Verònica segle XXI, no? És a dir, us heu adaptat a les circumstàncies i heu seguit fent coses. Correcte. Bé, nosaltres ja fa 2 anys doncs, que hem canviat doncs, molt la filosofia de l'entitat i s'han volgut adaptar justament en aquest segle XXI del qual enguany el vam escollir com un lema, no? En honor doncs, clar, a tot aquest personal sanitari, doncs, auxiliars, metges i doncs, totes aquestes persones que han col·laborat i han sigut les veritables Veròniques. A més, per primera vegada a la història, el pas de la Verònica està exposat públicament. Correcte. Per què vau decidir apropar el pas d'aquesta manera a la gent? A veure, nosaltres, molta gent ens va demanar de com podien veure la imatge. La imatge fins ara està guardada en un altre emplaçament, que no és el local dels passos. I vam decidir dir, doncs, portem-la a la parròquia, en aquest cas, per apropar-lo, tota aquella gent, aquella devoció, pietat popular, que tant ens ho va demanar. I va ser un èxit. Ha tingut un munt de visites, vull dir, vam fer 500 flyers, dels quals se'n queden 15, vull dir, per tant, molta gent ha passat a veure-la. Reinventar-se, no?, d'alguna manera per poder que la gent pugui doncs, expressar i viure la devoció per la Verònica i per la Setmana Santa, adaptant-se a la situació que és i que ja vam viure l'any passat una Setmana Santa així. Ara, de moment, sí que podem sortir, podem fer altres coses, no? I cal adaptar-se com és el que heu fet vosaltres. A més, molt recentment, heu creat un cor
el Cor Arezzo, i per això tenim aquí a la seva directora. D'on neix aquesta iniciativa? Bé, doncs aquesta iniciativa érem un grup de cantaires que ens vam animar a fer un nou projecte i vam començar cap a finals del 2019, sí que després amb tot el tema del confinament la pandèmia, no? Va quedar tot molt parat. Després, quan es va poder fer aquesta desescalada, vam començar doncs, a fer ni que fos assajos telemàtics i adaptant-nos una miqueta a tot el que venia, i de cara a aquest nou curs ja vam poder començar amb certa normalitat i bé, fins a recentment que ens hem constituït aquest gener del 2021 com un cor ja de la ciutat. Un nou cor de la ciutat de Reus. Quants membres sou ara mateix més o menys? Actualment som 15 cantaires i certament amb les portes obertes a qui tingui ganes. Per tant, si algú que ens està veient es vol apuntar al cor, ho pot fer tranquil·lament, que queda, no hi ha cap requisit, diguéssim. Se'ls fa una petita prova de veu, això sí, més que res per a veure en quina corda ha de cantar, i posteriorment, amb la il·lusió i les ganes, tot es va treballant. Uh-huh. Estem veient imatges perquè heu organitzat una rifa, oi? Amb el Ramon de la Fuente, la pastisseria Huguet. Exactament, quin és l'objectiu d'aquesta rifa? Bé, nosaltres amb el Ramon fa moltíssims anys doncs, que a nivell de cultura popular, a nivell de festes, sí, no, de la ciutat, li tenim una gran estima, doncs sempre col·labora, sempre ajuda, sempre al servei de tothom. I la nostra entitat doncs, també ens agrada sempre, doncs, vull dir, estar amb tota la gent que puguem col·laborar. Doncs bé, li vam manifestar la proposta de, ostres, mira, Ramon, a veure si podríem fer una rifa, no? Una rifa, en aquest cas, per treure un benefici. Doncs per poder tirar endavant doncs, aquest nou projecte, que és un gran repte, doncs perquè al darrere de les bambalines, no, que diem, o del taló, doncs, uh-huh, hi ha molt de què, a part de lo que s'està fent. Perquè, clar, si es fan estoles, doncs, vull dir, tot el que necessitin, papers, doncs tot això té un cost. I nosaltres, clar, que ja hi col·laborem directament l'entitat, però tot el que pugui ser, doncs, vull dir, per impulsar aquesta nova entitat, doncs què menys que tirar endavant aquest nou projecte, no? Participar-hi, no? Amb unes butlletes, sí, es poden adquirir. Sí, les butlletes tenen un cost d'un euro, uh-huh, se sorteixen el dijous, dia 1 d'abril, amb els tres últims números de la 11, i es poden adquirir en diversos emplaçaments de la ciutat, o sigui, no només a la pastisseria Huguet, sinó també es poden trobar a la parròquia Sant Joan, el càtering al Tastet, doncs en diversos indrets, el Queso, la gent del cor també s'hi ha volcat en vendre, la gent de l'entitat de la cofreria també. Si la voleu és fàcil aconseguir-la, segur. Sí, i per un euro, doncs clar, després ja ho va dir el Ramon, doncs que et fan la mona al gust, o sigui, qui guanyi aquesta mona, doncs anirà allà i dirà, vull tota de xocolata, doncs tota de xocolata, tota de crema, una tipus Sara, doncs vull dir, és molt interessant perquè és una col·laboració, clar, l'Huguet ens regala doncs aquesta mona perquè es pugui sortejar. Sílvia, quins són els propers objectius? Com voleu seguir creixent el Cor Arezzo? Heu nascut ara. Què és el que vols, no? Què és el que tens clar com a directora, que vols seguir creixent amb aquest cor, i per això també necessiteu d'alguna manera aquesta col·laboració? Clar, nosaltres el que tenim clar és que, sobretot, el nostre repertori és que aplegui tots els estils possibles, inclús el religiós, que de vegades queda una miqueta fora de lloc, precisament per donar cobertura doncs, en actes com el que es farà demà, o inclús en un futur en processons, en misses. Uh-huh. Creiem que és un estil que també hi ha de ser, perquè és un estil més i molt enriquidor, perquè també creiem que és una coral que pot donar molt de si en aquest aspecte, i sobretot això, poder donar cobertura, perquè el fet de que nosaltres també estiguem a la Verònica, un tret diferenciador que té és que és un treball anual, no és simplement per Setmana Santa. Llavors, el fet de poder estar col·laborant amb ells també durant tot l'any també implica que puguis tindre un repertori bastant divers i variat. I crear sinergies, no? Correcte. Amb la confraria i el cor, i d'aquí segur que en sortiran nous projectes. Activitats culturals, actes lúdics, festius, vull dir, no només el que és la Setmana Santa, no? Sempre ho hem dit, que anem més enllà, no? Això, uh-huh, que dèieu al principi. Llavors, doncs, tenim molts projectes, doncs ara s'estan treballant, són top secret, que es diu, però... No ens els xivaran, no ens els... Doncs, però en un futur, doncs, ja anireu veient cap on evolucionem, què es fa, què no es fa, i doncs vinga. Pot ser molt, molt enriquidor per la ciutat.
Us seguirem la pista i escolta'm, el Cobrarezzo, quan vulgui, és benvingut al plató del Va com va per oferir-nos una actuació directa, clar que sí, que a nosaltres ens agrada molt. Moltes gràcies, fantàstic. Sílvia, gràcies. Aleix. Doncs, Marta. I seguim pendents de tot el que passi amb la confraria La Verònica, el Cobrarezzo i els molts projectes que són top secret de moment. Gràcies i que vagi bé aquesta Setmana Santa. Bon. Moltes gràcies. Atípica. Doncs moltíssimes gràcies, Marta. Nosaltres amb això ens acomiadem, però tornem demà, com sempre, a la mateixa hora aquí, al Va com va. Tessègnia us ha ofert aquest espai.